Molt bones a tothom, què tal? Com va això? Benvinguts i benvingudes a aquest canal, a DIF en català. Ja fa molt de temps que no pujo vídeo en aquest compte, el que passa és que vaig estar preparant la Marató de Barcelona i vaig estar una mica liat també amb la feina, amb els estudis i, bueno, el de sempre, no? Però avui vinc renovat, vinc amb una nova secció que es tractarà sobre comentaris de pel·lícules en català, no pel·lícules catalanes, sinó pel·lícules amb un doblatge en català. També segur que hi haurà alguna pel·lícula catalana, no dic que no, però bueno, com això no ho fa ningú, doncs tinc la possibilitat de comentar pel·lícules antigues, noves, qualsevol tipus de pel·lícula, no? Avui vull començar per una molt especial i és la d'en Sherlock Holmes. Primer punt d'atac. Segon, paralitzar les cordes vocals perquè no cridi. Tercer, és bavador, costella flotant cap al fetge. Quart i últim, arrossega la cama esquerra, cop a la ròtula. Pronòstic, conscient al cap de 90 segons, capacitat d'atacar un quart d'hora. Recuperació de les facultats, improbable. Holmes. Havia estat promesa. No porta l'anell, però la pell més clara del seu dit em diu que es va passar un temps a l'estranger portant-lo amb orgull. Fins que la van informar del seu valor modest i vostè va trencar el compromís i va tornar a Anglaterra a buscar un bon partit. Un metge, potser. Com heu vist, és un tio molt extravagant. I a mi m'agrada, Jo crec que ha sigut una bona idea donar-li el paper a Robert Downey Jr., que és el mateix actor que fa el personatge d'Iron Man a la saga Marvel. Sempre acompanyat del seu amic Watson, han de desenvolupar una sèrie de gestes per detenir el mag fosc Lord Blackwood, que és el dolent de la pel·lícula. La història comença amb en Sherlock i en Watson evitant l'assassinat d'una dona a mans de Lord Blackwood. Després, aquest és detingut i condemnat a mort, però se les va arreglar per enganyar a tothom i fer-los creure que ha ressuscitat per seguir amb els seus malèfics plans. I aquí és on en Sherlock s'ha d'espremir el cervell per resoldre el cas i no s'ho posarà massa fàcil, perquè entraran terceres persones, com sempre, a fotir-lo tot. Sobretot l'Adler, que jo no sé què collons pinta la pel·lícula, el seu paper, perquè és com... És una dona com que estima en Sherlock i en Sherlock estima a l'Adler, però no sé, la primera vegada que apareix a la pel·lícula ell està com a la defensiva, no? Com, hòstia, perquè és una lladra, però que ell l'estima, que ell té una foto al saló, té una investigació sobre ella, sobre robatoris que va fer a Europa i tal i qual, i ja et dic que tenen una relació d'amor-odi estranya, la veritat, que no és molt difícil d'entendre al llarg de la pel·lícula, però és que ella sempre li traeix. Després, un altre personatge curiós és l'inspector Lestrade, que és el típic policia que fa la sensació que en comptes d'ajudar entorpeix la història, encara que al final resulta ser bo, però hi ha moments de la pel·lícula que està com tu, què fas aquí? Vinga, ràpid, ràpid, vas fora, tal, no sé què, no? Com que està empipat, com que el fa fàstic que el Sherlock estigui ahí ajudant, perquè al final és un altre investigador privat, però no sé, està ajudant, que sempre ajuda a resoldre els casos, no? També hi ha altres moments a la pel·lícula que l'inspector el va demanar ajuda a en Sherlock. Ostres, Sherlock, podries venir aquí a ajudar-nos? O, per exemple, hi ha un moment que el Blackwood demana al Sherlock anar a la presó, no? I va al policia i ostres, Sherlock, mira, que tu ets l'última voluntat d'en Blackwood, tal, no sé què, no? Com que hi ha moments que penses, ostres, aquest tio és dolent o és una mica... està boig, perquè, no sé, resulta una mica estrany, no? Però no vull contar-vos més de la pel·lícula, perquè si no, no tindreu ganes de veure-la, i volia passar més a unes dades tècniques. La pel·lícula es va estrenar l'any 2009 i va ser dirigida per Guy Ritchie, que també va dirigir altres pel·lícules com Snatch, Porc i Diamants o Rock and Roll, i també és l'exmarit de la Madonna, la cantant. Una dada curiosa és que Robert Downey Jr. va guanyar el Globus d'Or al millor actor comèdia musical, que no està malament, és un premi de prestigi. I per últim m'agradaria també destacar la banda sonora, que és increïble, a mi em va encantar i bueno, ve de mans de Hans Zimmer i ja us dic que és brutal, brutal. I ja està, no vull allargar-me molt més, que si no es farà una mica passat el vídeo, simplement dir-vos que és una pel·lícula que heu de veure I ja sabeu, si us ha agradat el vídeo podeu deixar-vos un bon m'agrada,
per aquest noi de Valladolid, que sempre, no sé, sempre em va bé, no?, veure que els vídeos tenen molts m'agrades, que això és que està ben fet. I ja està, espero que us hagi agradat i fins aviat, adeu!